Benvinguts i benvingudes. Anem a començar. En primer lloc, com han dit, anem a exposar una miqueta una campanya que acabem de llançar des de Justícia Alimentària, que s'anomena Les mentides que ens mengem, i parla de les estratègies que utilitza la indústria alimentària per a llevar la seva imatge, i fer-nos creure que estem consumint productes més sostenibles, més saludables. Seguidament passarem a la taula rodona, en la qual participaran totes aquestes persones boniques que tinc al meu costat, que són el regidor de Medi Ambient, tenim després també el Centre d'Educació Ambiental, Sagal de la Terra i el Camp a la Taula. Soc Anna i vinc de l'organització Justícia Alimentària. Justícia Alimentària som una organització que treballem fa més de 30 anys a nivell estatal, però també en el subglobal. El nostre objectiu fonamental és intentar transformar el sistema alimentari en el qual vivim, industrialitzat, que considerem que és insostenible, que és injust i que no garanteix la sobirania alimentària. Per tant, apostem per un model alimentari que garantisca tots aquests drets laborals, que garantisca que siga sostenible, que ens garantisca una alimentació saludable i sostenible. Per a fer-ho, el que fem és treballar des de diferents àmbits. Treballem en l'educació formal, en centres escolars, en instituts, en escoles, en la universitat també. Treballem en educació no formal, amb AMPEs, biblioteques, amb població vulnerable, i també tenim una part important d'incidència política, que intentem influir d'alguna manera per a que les legislacions, les normatives comencen a girar cap a una perspectiva més en línia amb la sobirania alimentària. No sé si heu escoltat el concepte de sobirania alimentària, però el concepte de sobirania alimentària fonamentalment el que ens diu i el que reivindica és el dret de les persones i les comunitats a garantir sistemes alimentaris saludables, justos, sostenibles, en els quals nosaltres podem decidir sobre el que mengem, sobre com se produeix i com és tot aquest procés del sistema alimentari, que en lloc de ser tan aliè com és ara nosaltres, perquè el controlen grans indústries, sinó que passe més a formar part de la nostra vida i nosaltres puguem decidir, per això sobirania, sobre la nostra alimentació. I la campanya fonamentalment està estructurada en 3 blocs, com si diguérem. El primer bloc ens parla de canvi climàtic. Justament ara mateix acabem de veure una microponència de la importància que té ser conscients del moment històric que estem vivint, que estem en un moment que pot ser de no retorn i que hem de començar a canviar les polítiques i les formes de viure per a poder seguir vivint com a espècie en el nostre planeta. Com afecta tota aquesta indústria alimentària al canvi climàtic és un dels punts fonamentals de la campanya. Seguidament també se parla de drets laborals, com han estat vulnerats, estan vulnerats els drets laborals, sobretot, tant en el primer punt com en el segon, sobretot incidim en l'agricultura industrial d'hivernacles, que està situada sobretot en la zona d'Almeria i Múrcia, que coneixereu més o menys perquè ho haureu escoltat parlar, com s'estan vulnerant aquests drets laborals. I d'altra banda, en la tercera part, se parla de setgells. En la part de setgells és on vinculem més amb el tema del greenwashing. El greenwashing, el llevat verd, que fan la indústria alimentària a través de diferents estratègies. Una que és molt directa és a través de l'etiquetatge, dels envasos, dels colors que s'utilitzen, els lemes que promocionen i què n'hi ha darrere d'això, si realment hi ha una garantia al consumidor o realment és simplement una estratègia de màrqueting més. En la primera vessant de canvi climàtic, la campanya analitza la quantitat d'emissions que en el cas dels hivernacles que vos he dit, en els quals s'està produint de forma intensiva una gran quantitat de productes que majoritàriament se traslladen i s'exporten a Europa, a gran part d'Europa. De fet, s'anomena el rebost d'Europa, aquesta zona d'hivernacles de la zona d'Almeria, Múrcia. Tot aquest sistema de producció industrial d'hivernacles emiteix una gran quantitat de gasos d'efecte d'hivernacle. Un exemple molt interessant que apareix en la campanya és el que diu que les emissions dels hivernacles emeten els mateixos gasos d'efecte hivernacle que, imagineu-se, que si tots els cotxes de l'Estat arrencaren els motors i es desplaçaren 440 quilòmetres. Imagineu la quantitat de gasos que està emetent. Pense que aquest exemple és molt significatiu, és molt fàcil de visualitzar perquè a vegades parlem en nivell de tones, en números que no sabem molt bé com visibilitzar, com imaginar-nos
què significa. En canvi, en este exemple podem veure la importància que té en el canvi climàtic i la crisi climàtica, que és model productiu, com està agreujant aquest problema. I a nivell d'emissions tenim diferents elements que contribueixen. Per una banda, tenim el procés productiu, que contribuiria en un 44,44%. D'altra, el transport, també és superimportant, perquè, com us he dit, aquesta agricultura és una agricultura d'exportació en la qual els productes normalment recorren molts quilòmetres per arribar al seu destí. Seria un 31% aproximadament de l'emissió de gasos. D'altra banda, tindríem els residus, que seria un 14%, i el processat, que contribuiria un 9,78%. Per tant, com veieu, en total és 1 milió de tones de CO2, entre tot el que he comentat. Seguim amb els hivernacles. Una de les idees que no sé si haureu llegit o haureu escoltat, que se sol dir, és que els hivernacles, en el seu efecte de fer la superfície blanca, estan reduint la temperatura del territori on estan. De fet, hi ha estudis, que són estudis científics, que diuen que això està contribuint a reduir el canvi climàtic. Clar, vist des d'aquest punt de vista tan concret, podríem dir que això és una afirmació certa, però realment, si analitzem tot el que suposa el fet de construir aquests hivernacles, la producció que es genera els residus, el balanç és totalment negatiu, no són una ajuda contra el canvi climàtic. I si això fos així, per què no cobrim tots els territoris de plàstics blancs? Evidentment, aquests estudis s'estan llançant moltíssim, i de fet, si busqueu per internet, que jo ho he fet, hivernacles a Almeria, canvi climàtic, apareixen moltíssimes respostes en aquest sentit. No te parlen de com estan contribuint per agreujar aquest problema, sinó que te parlen de com estan reduint la temperatura global, la temperatura en concret d'aquest territori. Això també per a que quan veieu tot això, totes les estratègies que té la indústria, esta per exemple és una, tindre estudis i manipular-los d'alguna manera i focalitzar en un punt concret del problema i no veure la globalitat de lo que suposa. De fet, una de les imatges que m'agrada molt mostrar és la vista aèria de la zona d'Almeria, de l'Égido, en la qual és impactant com pareix que estiga nevat de la quantitat d'hivernacles que n'hi ha. Si mireu Google Maps, Google Earth, podeu veure, i la veritat és que és superimpactant com s'ha destruït el territori i s'ha modificat en la producció intensiva en hivernacle. Un altre dels elements que nosaltres també incidim és el tema de la producció ecològica en hivernacles, en producció intensiva estem parlant. Moltes vegades, quan comprem un producte ecològic, pensem que evidentment és millor, no s'han utilitzat productes fitosanitaris per a la seva producció, herbicides, i evidentment és així, vull dir, un producte ecològic té aquesta certificació, però a vegades hi ha moltes altres coses darrere. En el cas dels hivernacles, com vos estic dient que només el fet de produir d'aquesta manera, en aquestes condicions, té tants impactes i tantes emissions de gasos, en el cas de l'ecològic la veritat és que, tot i que no s'hagin utilitzat productes químics en el procés productiu, sí que segueix impactant molt. I així tinc una gràfica que realment un producte ecològic d'hivernacle de producció intensiva és molt més contaminant que si comprem un producte a l'aire lliure que no siga ecològic. És a dir, un producte de temporada de l'horta de la Sida d'Almàssera, encara que no sigui ecològic, és molt més sostenible que si comprem un producte envasat, que de tots aquests que venen, quan anem al supermercat, que diem, això és ecològic, sí, tot el setell, però du plàstics, no sabem d'on ve, la forma de producció, tot el que estem parlant, Doncs això, que una producció hortícola convencional a l'aire lliure té un 70% menys d'emissions que una en hivernacle ecològica, en hivernacle d'aquest tipus d'hivernacle que estic parlant intensiu. També jo crec que és interessant perquè moltes vegades també se posa el focus en una cosa molt concreta que és el setxell, que sí, el procés productiu, però n'hi ha que veure un poc més enllà. Un altre dels problemes que també han comentat les companyes d'Extinction Rebellion és el tema dels fertilitzants. L'ús de fertilitzants de forma tan intensiva en territoris concrets, com és el cas d'aquestes zones d'hivernacles d'Almeria de Huelva, està tenint greus problemes ambientals. Directament la imatge del Mar Menor, la imatge de Múrcia del Mar Menor, que hem pogut veure totes en la televisió
estos últims dies i que recurrentment apareix, és conseqüència d'això, de l'eutrofització de les aigües. Què vol dir això? Que les espècies que viuen en el mar perden l'oxigen i moren, i mor tot l'ecosistema, no? I això està passant de forma recurrent. I això en gran part està relacionat amb els residus tòxics que n'hi ha de l'agricultura industrial convencional, en aquest cas no és l'ecològica, no? De l'ús de pesticides, d'herbicides, de productes fitosanitaris en general. Un altre element seria el tema de la ramaderia. També ampliar el focus, no? Parlem de ramaderia i què penseu vosaltres? Si jo vos preguntara, en la ramaderia industrial, què penseu que és el que més gasos d'efecte hivernacle emiteix? Els excrements, què més? Alguna idea més? L'agricultura, ¿vale? Consum d'aigua. El consum d'aigua. També molta gent pensa els pets de les vaques, no? Que seguiu sempre els gasos que emetixen els animals, no? Sí. Pues sí, l'agricultura. És la producció de piensos. De fet, l'Amazones està fent talat i destruït en gran part per la necessitat de producció de piensos que n'hi ha per alimentar a la ramaderia industrial. Evidentment, són camps de soja, són camps de cereals que se produeixen de forma intensiva i cada vegada s'expandeixen més, fins i tot en territoris que pareix mentira, no? Que com podem destruir un pulmó verd del planeta per el fet de produir pienso per a alimentar els animals. Evidentment és un dels problemes fonamentals. També mirar més enllà, no? Moltes vegades jo quan parlo en l'alumnat de secundària els dic que té que veure la deforestació en la producció de carn. No ho relacionen, perquè realment hi ha que obrir el focus. Això és la importància que crec jo que transmet aquesta campanya. Obrir el focus i veure tot el procés. Tot el sistema té unes conseqüències brutals, des del principi al final. I hem d'intentar veure-lo un poc més des de fora, ¿vale? No fixar-nos en les coses concretes. Vale. I un altre, relacionant-ho també amb això, la nostra dieta. Pues la nostra dieta i l'excés de consum de carn, evidentment, està provocant també un problema molt gran pel que fa al canvi climàtic i la crisi climàtica. Les nostres dietes s'han anat transformant en els últims 60 anys aproximadament en el que s'ha anomenat la transició alimentària. Segur que si totes i vosaltres penseu en què menjaven els vostres iaios i què mengeu vosaltres, ha canviat moltíssim la dieta. Què ha passat? Pues la dieta s'ha fet molt més proteica, de carn, s'ha transformat al consum brutal de processats, de productes processats i totes les conseqüències que això té, i han augmentat molt el consum de sal, de sucre i de greix, que va molt lligat també al consum de processats. Tots aquests canvis estan fent que cada vegada tinguem més malalties derivades d'una mala alimentació, però que també la nostra alimentació siga un motiu més que contribueix a la crisi climàtica. En canvi, si nosaltres canviarem les nostres dietes i reduirem el consum de carn, augmentarem el consum de llegums i canviarem les proteïnes animals per les vegetals, tot això podria canviar i tenim molt de poder en les nostres mans. El punt de drets laborals és super impactant les condicions de vida que suposa que també haureu escoltat per mitjans de comunicació que se donen en estos hivernacles. Sobretot en el cas dels fruits rojos, de la maduixa, les maduixes de Huelva, d'altres fruits rojos, s'està intentant buscar a població la més vulnerable possible. I de fet volia llegir-vos com una frase que va dir una persona que se dedicava a contractar a gent en origen, que vol dir que van a fer campanya a altres països per a dur-se a la gent de forma temporal per a fer la temporada de la fruita que siga. Doncs normalment se contracta a població migrant, a dones fonamentalment, i que estan en una població en una situació molt vulnerable. I vaig a llegir-vos com va definir aquesta persona a la gent que buscaven, perquè se doneu compte. Diu, preferim una dona amb 3 fills que una dona... M'escolteu ara? Preferim una dona amb 3 fills que una dona amb 2 fills. També volem que les dones tinguin fills de menys de 14 anys, perquè a partir de 14 anys els fills ja poden treballar. I si són viudes o el seu home està sense treball, millor. Triem d'acord amb el mapa de pobresa. Fins i tot van a territoris devastats per algun problema polític o un problema climàtic per a buscar la població més vulnerable
perquè saben que quan més vulnerable, menys capacitat de reacció front a vulneració de drets. És brutal, i és que la persona ho diu tan tranquil·lament, vull dir que són conscients i ho fan de forma deliberada. I vaig a parlar per l'últim punt, ja que no tinc temps, del tema dels segells. El segell ecològic sí que volem diferenciar que sí que te dona una garantia de parla del procés productiu, no? Sí, s'ha produït de forma ecològica. Sí que tenim que tindre en compte que hem de veure d'on ve aquest producte, no? Perquè després no ens està parlant de drets laborals, no ens està parlant de residus zero, no ens està parlant de quilòmetre zero, que és una que tindreu en compte. Per exemple, una empresa que és la principal productora de producte ecològic, que es diu Haciendas Bio, ha estat denunciada fa relativament poc, en 2019, per vulneració de drets laborals. Com que important tindre en compte que un producte darrere té una motxilla molt gran, té una vida en la qual hi ha persones i també hi ha altres coses com el transport, com és el medi ambient. Pues això, no? Que el segell eco no ens garanteix drets laborals i ens garanteix residus zero. Altres tipus de segells, pues n'hi ha moltíssims. Actualment n'hi ha de benestar animal, per exemple, que és un segell fet per les pròpies empreses. Està el Nutri-Score també, que se m'apareix, però no sé si vos sona, que és un semàfor que ens diu un producte saludable, molt en compte també amb ell. Tenim el natural, el green, el leaf, és 100% natural. Hi ha un munt d'etiquetes que actualment s'estan difonent de forma brutal, que no són res, o sigui, no volen dir res, simplement són estratègies de greenwashing, no? Del llevat verd que fan les empreses. Per exemple, en el cas del benestar animal, o com era l'altre, de ramaderia sostenible, n'hi ha molts de la llet, sobretot el peix. Per exemple, en el cas del benestar animal, pues, en què se fixen? En que els animals no passen set, i per a comprovar que els animals no passen set, que això hauria de ser una cosa molt bàsica, però bueno, que no passen set, què se fa? Mirar quants bevedors n'hi ha, compten el número de bevedors, que els animals no tinguin ni fred ni calor, pues que no estiguen tremolant ni que estiguen ofegant de calor. Això és el que se valora, que tinguin espai per a viure, només se mira les gàbies de paritori, les que van a parir. Vull dir que els criteris són super bàsics, i així ells s'autoposen el segell, val? Pues molt en compte en tot aquest tipus de segells que estan molt relacionats en l'augment de l'interès que tenim les persones, cada vegada més les consumidores, en saber què comprem. De fet, en una enquesta a la població s'ha vist que el 70% de la població tenim molt en compte les etiquetes que veiem en els productes i ens diem per les etiquetes i per el preu, però les etiquetes ja són un element molt important. Si doneu compte, la quantitat de coses de color marró imitant el cartró, de verd que n'hi ha en els productes, cada vegada van en augment. I les paraules de natural o casolà són supercomunes en els supermercats. Bueno, pues això, no? Esta campanya intenta fer un poc d'anàlisi sobre totes aquestes estratègies i ja vos dic que per a realment conèixer-la bé, si voleu acompanyar-nos el proper dijous 30 a les 5:30 a les naves, ahí tindreu una exposició molt més acurada de la campanya i la podeu conèixer molt millor. Vale, moltes gràcies. Recordeu per fa lo del QR, vale? Si podeu respondre. Bueno, pues ara anem a passar a la part interessant de debatir amb tota la taula. Bueno, jo havia pensat algunes preguntes que he compartit amb elles, també relacionades un poc amb el que m'està parlant, no? Quin poder tenim com a col·lectius, com a institucions, com a administracions, per contribuir a una societat més saludable i més sostenible, no? Que és del que estem parlant. Bueno, vaig a la primera pregunta, si voleu anem en ordre, després al revés. Vale, bueno, quines són les principals activitats, Toni, relacionades amb l'alimentació sostenible que esteu desenvolupant com a ajuntament en el vostre cas? Al nostre cas, per exemple, sí que s'està promovent molt el que és el quilòmetre zero, sí que, com tu dius, és de veres que potser així no podem certificar les coses eco amb el segell com tal, perquè a més això costa uns diners, unes condicions que a vegades
és molt difícil, però bueno, i ara tenim un exemple que ara Salva l'explicarà millor, però quan ja a banda t'estalvies que després es viatgen quilòmetres i quilòmetres, si a més encara que no tingues el seguer però tu coneixes la persona i saps que no fa servir fitosanitàries, doncs això ja has guanyat molt. Així al màster tenim la sort que tenim molts llauraors que també treballen d'aquesta manera. Bueno, no molts, n'hi ha alguns que treballen d'aquesta manera, però sí que tenim molts que almenys tens les coses quilòmetre zero. Per ahir sí que estem amb el mercat dels dimecres, estem intentant que la gent valore aquest tipus d'agricultura i sí que estem promovent tot això. Que es pot fer més? Segur, perquè a més una vegada que ja més o menys tenim la gent conscienciada, jo crec que més o menys tothom sabem que les coses locals i quilòmetre zero són més o menys millors, crec que n'hi ha conceptes que ja hem guanyat d'alguna forma, se pot començar a anar més enllà, és a dir, bé, doncs ara anem a buscar productes que siguin ecològics de veritat i que no porten tants fitosanitaris per tota la part mediambiental que fan. Són com a més campanyes que cal seguir treballant per anar anar millorant aquest coneixement de la gent. Això per una banda. Després, n'hi ha parts que, per exemple, una vegada en la Comissió d'Emergència Climàtica que vam fer fa ja crec que un any, una de les parts molt interessants que van eixir era facilitar la connexió i a més avui tenim un projecte així que és l'APP Agrari, que era facilitar la connexió llauraor consumidor final, o com és, del camp a la taula, directament, literal, no? I crec que aquesta connexió, millorar aquestes connexions també són molt importants, perquè a vegades tu vols fer-ho, però no trobes la forma, al Màster el tenim molt fàcil, però a València ja no és tan fàcil. És important donar difusió a tot això millora també les condicions laborals dels llauradors, perquè s'estalvien intermediaris que pugen el preu, és millor per a tothom. Així que nosaltres més o menys l'hem enfocat per ahir, d'educació, per a que la gent, com tu dius, sepa diferenciar quan és de veres un producte ecològic o de veres mediambientalment sostenible i quan és greenwashing, i promoure l'agricultura quilòmetre zero i sobretot ara millorar el que és la connexió camp-productor, consumidor final. Hola, bon dia i gràcies per tot, per l'audiència i sobretot per la iniciativa. Jo parlo en nom del Centre d'Educació Ambiental de la Comunitat Valenciana, que no sé si conegueu, estem a Sagunt, és un centre públic de la Generalitat i dir-vos que la nostra tasca en aquest cas té un fort, diríem, dirigit al col·lectiu escolar, però també treballem en usuaris i usuàries que venen al Centre d'Educació Ambiental. En la programació que tenim escolar, senzillament quan l'escola contacta o el professorat contacta amb nosaltres per a fer alguna activitat relacionada amb qualsevol recurs que ofereix el CEA, una de les premisses per a vindre és parlar-los de l'esmorzar residu zero. De manera que quan vinguen les nostres recomanacions sempre són que l'esmorzar siga el que realment et vas a menjar i que no produïsca residus. Això són les nostres recomanacions. Nosaltres no podem dir-li a la persona que no compleix això no entres, però la primera premissa és aquesta. Després, oferim activitats mensuals. Les hem tematitzat. Per què? Perquè volem treballar i perquè n'hi ha una necessitat social de treballar molts àmbits. En el cas que ens ocupa més sobre l'alimentació, el que fem és, quan estem en l'època ja de major consum, com és ara Nadal, treballem el consum responsable. En aquesta època és el nostre fort. Això no vol dir que no ho treballem la resta de temporades, no? Però això seria el fort de treballar el consum responsable en diverses, tenim diversos tallers i tal, sinó que també quan s'acaba el curs, que és quan més fàcilment anem a les platges i diríem que tenim un consum més dirigit a la mar o a l'aigua,
ahir treballem la mar de neta. Després, en qualsevol època de l'any, estem treballant a l'hort, tots són recursos. Tenim un hort didàctic, ecològic, en el que procurem és que cada vegada les activitats vagin dirigides més a tocar la terra, a conèixer les nostres llavors. Ja no sols en l'alimentació, sinó, com s'ha parlat així, també en la manera de moure'ns, en la manera de desplaçar-nos, per exemple. Perquè un poc vosaltres heu parlat des de les administracions públiques, no? Com podem conscienciar i com podem fer pedagogia i podem intentar transformar, no? Aquesta societat cap a un model més saludable i sostenible. I ara anem a veure la part productiva, que és fonamental. Sense elles no tindríem els productes que ens poden possibilitar aquest model i aquest canvi. I tenim Salva, de Savall de la Terra. Eres Salva? Sí. Y Salva, David, perdona, sí, David del Campo a la Tabla, vale, gracias. Nos dedicamos a trabajar la tierra, sí, me raya. Nos dedicamos a trabajar la tierra desde toda la vida y lo que hacemos es todo lo que cultivamos lo vendemos directamente al consumidor, o sea, no pasa ni por ningún intermediario ni por ninguna otra empresa, o sea, lo que sale de la tierra llega a tu mesa y te lo comes, así de claro. Como agricultores que somos, tenemos la oportunidad de ofrecer estos productos que son de proximidad. Porque, a ver, realmente yo pienso que si un producto es ecológico, pero procede de Australia, me da igual que sea ecológico, porque la logística de traerlo de fuera es bastante ya contaminante por sí, en comparación con un producto que sea de aquí. Pero, bueno, esas son cuestiones éticas que ya cada uno tiene que pensar por sí mismo. A ver, estos productos de kilómetro cero yo creo que son la base de una alimentación sostenible. Entonces, por eso pienso que nuestras tareas son muy importantes. Y, a ver, nuestra sostenibilidad se rige por 3 pilares, que son el kilómetro cero, obviamente, el residuo cero y la ecología. Los últimos años estamos intentando enfocarlo todo hacia que los productos sean 100% ecológicos. A ver, es muy difícil. Hay que pasar ciertos controles sanitarios, pero no importa, o sea, somos fuertes y luchamos, ¿sabes? Luchamos por conseguir que esto siga adelante, porque llegará un momento que la tierra va a desaparecer o se va a convertir todo en monopolios de las grandes empresas, y cuando esto pase, pues probablemente la gente se replantee lo que ha hecho en el pasado. Y bueno, el pasado es el presente de ahora, ya depende de cada uno lo que quiera comer. Y bueno, pues eso es todo más o menos. Hola, ¿qué tal? Moltes gràcies per estar així, per l'oportunitat d'aquest espai. Jo soc David, vinc de part de l'associació del Camp a la Taula, que està en Albal. Som una associació que no està tan lligada a la producció, sinó a l'educació agroambiental, des d'una visió regenerativa, és a dir, de la regeneració. És un punt que veiem que és tal volta el gran oblidat en l'agricultura, el tractament a la terra, la millora de la terra, i la manera que bueno, a través del projecte en el que ara mateix estem treballant des de fa un any per dinamitzar i treure aquesta educació agroambiental bueno, en aquest cas a la població d'Albal, perquè actuem a nivell local, és a través del cicle de la matèria orgànica, en aquest cas el retorn a la terra a través del compost. Nosaltres vam començar un projecte que es diu Albal Circular, en el que poquet a poquet, començant per aquelles persones que sabien que estaven conscienciades al poble, bueno, sumaren i ficaren en col·laboració amb l'Ajuntament, que per a nosaltres va ser molt important, ens ficaren un contenidor per a que bueno, participés tirant els residus allí. I bueno, en el temps hem crescut, ara són 150 persones, 50 i pico famílies que separen els residus. Per altra banda està l'empresa que treballa a la jardineria al poble, que hem aconseguit que triture i sa poda que fan i que ens la puja també per al maneig de les compostadores. I aquesta és l'excusa, d'alguna manera, per a fer entendre que el retorn a la terra d'aquest cicle de la matèria orgànica, en la millora del sòl en l'agricultura, nosaltres ho anomenem les 3 M's. La terra ha de tindre minerals, matèria orgànica i microorganismes per a que els aliments siguin saludables. Sabem que la indústria agroalimentària ja fa dècades s'ha vestit de verda també i ofereix tants insumos
adobs també ecològics, val? Però nosaltres venim d'una visió en la que la sobirania del llaurador siga poder produir els seus propis adobs, els seus propis insumos, biofertilitzants, etc. I el coneixement de què ocorre a la terra, bueno, per nosaltres és la matriu per a que la gent entenga que, bueno, que al final l'agricultura ha de ser sobirana, l'agricultor, l'agricultura ha de ser sobirana en el seu cultiu i que està relacionat la nutrició de la terra amb la nutrició del que produïm. Per tant, d'alguna manera, us deia que este projecte del val circular, que és el del compost, el de generar compost, nosaltres estem relacionant-nos amb... Ara toca este pas, no? Ara ja hem fet el pas d'aprendre el maneig, etc. Estem relacionant-nos amb els productors en ecològic del poble per a que utilitzen este compost en el mateix poble i fer recircular tota aquesta matèria a nivell local, que és important, i fer entendre a la comunitat que s'ha generat al voltant d'aquest projecte la necessitat no solament de retorn, sinó de millora de la qualitat del sòl, no sols a nivell alimentari, sinó també paisatgístic, de l'entorn mateix. És a dir, estem una visió d'agricultura extractivista, una alternativa que nosaltres estem explorant, que és la visió d'una agricultura que a banda de produir aliments millora les condicions del sistema en el que treballa i sempre ho relacionem amb la necessitat amb la idea de que els aliments que produïm van a ser molt més nutritius, que moltes vegades d'això no es parla. Llavors hem generat un vincul amb la Universitat Politècnica de València, amb Maria Dolores Raigón, que és una persona que s'encarrega que sap molt del tema de nutrició dels aliments en ecològic versus els aliments convencionals, i cada cert temps demanem producció, el compost també per a que els analitze i d'ahir nosaltres tragam, ho interpretem i tragam la informació que la gent pugui reconèixer. En realitat, si te fiquen un producte i te diuen mira, este producte, com ens ha passat, no? El compost que ve treballat de forma centralitzada, industrial, té metalls pesats. El compost que treballem de forma artesanal, que diem nosaltres descentralitzada, no n'hi té, i damunt té major quantitat de minerals necessaris, etc. Aquest coneixement per a nosaltres és com el fil conductor per a que la gent es vagi conscienciant de la millora també de maneig agrícola per a l'alimentació que es correspon. I un poquet estem treballant sobre aquest projecte. Vinculem també l'educació als centres d'educació del poble i a l'institut en el que treballem en horts escolars i tots aquests recursos que generem en el poble, composteres, etc., els centres de biodiversitat, són un canal per a transmetre aquesta educació i sobretot algo molt important que és per a l'associació, que és vincular a la persona el sentit de pertinença de nosaltres cap a la natura, que per a nosaltres és molt important en l'educació ambiental, i un poquet per aquesta visió. La pregunta que crec que és interessant és que si observeu un canvi en les dinàmiques de vida i de consum de la població i si aquest canvi en quina direcció creieu que va? A veure, n'hi ha un canvi, sí, però jo veig dos canvis, un canvi dins d'un canvi, és a dir, fins a 2019 jo veia un canvi molt clar, que era que cada vegada més gent s'anava conscienciant de la repercussió mediambiental que tenia el que menjava, el que feia, el que comprava, de tot això es veia fins i tot en gent que al principi tu no pensaves que podies tindre o millor o que podia tindre aquest interès o que no tenia interessos mediambientals molt grans, però sí que tenien alguns conceptes en quant a alimentació, això o l'altre, molt clars. Això se veia que pujava, es veia que fins i tot la gent jove estava molt conscienciada amb l'activisme mediambiental. Què va passar? Va passar el coronavirus i això sí que vaig veure que se va trencar totalment. La gent va tornar més a ho segur, per dir-ho d'alguna manera, perquè ens havien dit que si la comida, si el menjar estava envasat en plàstic era molt més segur i ens hem tirat tot a comprar per Amazon, per el Mercadona que ens porta a casa i que estiga tot una altra vegada envasat i és com ara estem en una altra cosa, no me parles del medi ambient. Jo he vist aquest canvi.
Ara pareix que tornem a poc a tornar, o sigui, ja hem normalitzat que estem vivint com estem vivint i estem mirant una altra vegada el medi ambient, sobretot per l'emergència, perquè ja ens estan avisant, mira, és que no podeu mirar per a un altre lloc. Jo crec que cal de veres, no sé si amb accions com aquesta o molt més, però cal de veres informar a la gent que el que ens està passant ara amb la pandèmia té una relació amb el medi ambient, o sigui, no podem dissociar, és a dir, si ens llevem la biodiversitat, si cada vegada tenim menys terres per a cultivar i fiquem més fitoquímics i de tot, tindrem més pandèmies, això és així, no té més història. Crec que és important, com fem totes les entitats, abordar una situació tan complexa com la que tenim, com la crisi climàtica, des de tots els punts de vista, alimentària, educacional, de producció, d'educació i de coordinació, de potenciació de la ciutadania, des d'una APP fins a netejar platges, és a dir, no n'hi ha una solució verdadera, però sí que hem d'aprofitar aquestes moltes accions. Jo penso que sí, que el canvi ara mateix està latent i hem de, des del cadascú que s'apropi com més li agrada, però hem de retomar aquest canvi, perquè si no ho tindrem complicat. Gràcies. Volia també afegir com una pregunta sobre la pregunta que acaba de fer, relacionada amb la campanya també que he exposat, que aquesta tendència que probablement sí que compartim, que hem vist o veiem cap a una societat més conscienciada o més preocupada per què menja o per la sostenibilitat, no? O per, en concret per quin és el futur, no? Que tenim com a humanitat en aquest territori. També, evidentment, està captada per la indústria i pel capitalisme, no? El capitalisme verd. Aleshores, un poc, si podeu reflexionar sobre si existeix aquest canvi, com el veieu i fins a quin punt aquest canvi pot ser assimilat pel capitalisme verd i quedar-se en paper mullat. No sé. Bueno, jo vull dir des de l'educació ambiental que sí que hi ha una voluntat de canvi, però hi ha encara molta desinformació. És a dir, això tindria que impregnar-ho tot. A l'escola, per exemple, jo me plantejo si els problemes de matemàtiques anaren dirigits també al consum, és a dir, que estiguera més impregnat en general, a banda de que el menjador escolar siga més saludable, molt bé, però a banda tindria que ser, quan se parla de la història, que s'introduïsca també la història en aquest moment, sobretot el que ens està passant i com podem actuar, com podem actuar per a que canvi un poc la història també, que al final és enllaçar un poquet en el model econòmic que tenim, quan se parla d'economia, este és el model que volem o volem un model més verd, i realment jo crec que hi ha una voluntat, però quan no tens la informació suficient el que fas és anar a lo pràctic, per les presses, per no sé què, i entonces ahí se perd moltíssim, perdem molt de temps de poder actuar de veritat, perquè l'educació ambiental és informació informària per a actuar, i si volem actuar i som conscients de que devem actuar i de que volem un altre model econòmic, realment això tindríem que tindre en la física, en la química, en les matemàtiques, en la filosofia. Jo penso que és així. De fet, hi ha escoles que treballen, escoles concertades, jo conec alguna que treballa un tema i és transversal a totes les assignatures. Doncs ara hauria de ser este el tema del consum. Jo ho veig així. Vale. A ver, si hay un cambio en las dinámicas de consumo de la población, obviamente lo hay, pero no se puede generalizar, porque si el cambio es un 20%, el 80% no está dispuesto a cambiar. Entonces, a veces también nosotros siempre recurrimos a responsabilizar a las empresas, a los políticos y a todos menos a nosotros. Y eso es el cambio que necesitamos, que las personas ya se empiecen a responsabilizar de sus actos, de sus palabras,
y actúen con sentido común, porque está muy bien, como he dicho, decir la tele nos miente, los medios de desinformación nos desinforman, pero bueno, si uno te dice una mentira, tú tienes que elegir si te la crees o no. Si no, busca alternativas, porque las hay asociaciones, hay movimientos. Bueno, la pregunta otra era si en qué dirección va ese cambio. Bueno, eso no se puede saber. La dirección que tome es la que va tomando en el día a día. Yo como vendedor que soy, yo y mi pareja somos vendedores cara al público, sí que es verdad que cada vez hay más gente que elige comer productos de la tierra, de aquí. Desgraciadamente la mayoría de esas personas son gente que viene de fuera, son extranjeros, que ellos sí que valoran los productos que nosotros hacemos aquí. En cambio, la gente de esta población, o sea, Valencia, España, de donde sea, eligen normalmente los productos bonitos y baratos. Bueno, aunque estén saturados de químicos, no estén en su plenitud de nutrientes, pues también hay que entender que las personas, pues no todo el mundo tiene el dinero que quiere para gastar en alimentación, entonces pueden declinarse a lo más barato y económico. Pues. Pero bueno, sí que hay un cambio y poco a poco, si no hubiera un cambio no estaríamos aquí probablemente, y aquí estamos y estamos hablando, y la voz és un derecho que todos siempre tendremos, i és així. Bueno, jo estic molt d'acord en la línia del que comentàvem tots. Ara el company Salva, jo ho duc sempre a terreny personal de lo que jo veig, el que experimentem en el nostre poble. Jo veig molta polaritat, és a dir, és veritat que per una banda, si en remitir a com ha anat el nostre projecte, que en poc d'un any de passar a 5 famílies que coneixíem, que estaven conscienciades, que sabien que anaven a participar, en pocs mesos seríem 150 persones, diria, pues sí, hi ha conscienciació, però és veritat que Albal té 17.000 habitants i la resta ara mateix no estan participant, llavors aquesta bipolaritat la visc. Jo dono classes a l'institut i ahir, que són els xiquets i xiquetes, la gent més jove, no? que és la que té que rebre per herència, o sigui que nosaltres els anem a deixar, que ja veurem com serà, trobo també aquesta bipolaritat, és a dir, per una banda venen molt informats, sobreinformats de vegades, no? Sobretot de les problemàtiques, moltes vegades no tant de les alternatives sinó de la problemàtica, que ja se la sabem tots, i per altra banda veig que bueno, no passa com abans, que el que més i el que menys tenen el seu avi, el pare, la mare, que tenen un camp i tenen relació amb la naturalesa. Sí, hi ha jo pregunto qui ha anat al bosc i alçat la terra, i és molt difícil trobar a xiquets i xiquetes ara que visiten el bosc, que es relacionen amb la natura de forma normal, vull dir jo, quotidiana, que la coneguen, i llavors no sabia respondre aquesta pregunta massa bé. És a dir, pense que sí que, i ho acabo en una anècdota, que sí que és important deixar una llavor i esperar que poquet a poquet vaig creixent si té que créixer. El primer any que entro a l'institut jo m'espantic, perquè dic, estos xiquets no tenen ni l'habilitat moltes vegades d'agafar ferramentes i saber per a què es gastaven, perquè han perdut l'habilitat. La del mòbil sí, però la de les ferramentes era difícil. I pensava que no havien après res. Sí, jo em sentia frustrat al finalitzar l'any de dir, no han après res. A l'any següent, els que eren repetidors, que tornaven a donar classe amb mi, quan jo preguntava als alumnes nous, els repetidors saltaven i responien tot allò que ja ho sabien. És a dir, que després està la realitat, que cada un va incorporant, i jo crec que hi ha que fer cas a aquesta part, no? És a dir, a tindre la paciència de que tot això que està ocorrent ara i tot el missatge que poden donar i sobretot l'acció i l'exemple, bueno, ho vaig fent camí que segur que el va fent. Jo crec que aquesta és l'esperança, és agafar-se això, perquè hi haguera emergència climàtica o no, tenien que continuar fent això, no? D'alguna manera. Se hace camino al andar. Sí, jo volia només que molt curtet dir una cosa a res del que ha dit Salva, que sí que estic d'acord òbviament amb ell també, però encara que nosaltres com a consumidors, com a ciutadans, tenim una responsabilitat, òbviament hauríem de... Ja podem parlar de si tens una informació o no, perquè clar, òbviament tu pots tindre-la o no, o pots tindre temps de tindre-la o no, o la teva vida te deixa més o més temps, això a banda, però està clar que nosaltres, no sé, si jo fas dutxes
pel matí de 15 minuts o de 5 minuts per estalviar aigua tots els dies, això està molt bé, però Coca-Cola en un dia ha desfet el que jo he fet. Vol dir això que dona igual, que no hem de fer res? No. Nosaltres hem d'aportar el que podem. El que pot més aportarà més, el que pot menys aportarà menys. Però n'hi ha una cosa que sí que tenim, encara que podem aportar al medi ambient una acció major o menor, i és que una vegada nosaltres tenim clar el camí que volem, el que volem fer nosaltres, això se lo anem a exigir també a les institucions, a les empreses, a tal, i ahir va ser quan es nota el canvi, verdaderament. Però això ha d'eixir de nosaltres. Coca-Cola o Nestlé no van a dir, saps què? He pensat que per a que no se deforeste l'Amazones jo vaig a perdre 300.000 milions d'euros a l'any. Això no passarà mai fins que arriben al moment que la gent diga, és que mira, si no canvies la teva política d'empresa no te vaig a comprar. Le vaig a comprar a la malferida, a tal o qual, que és una cola igual, però la produeixen millor. És a dir, el nostre canvi no repercuteix directament, però les accions que aquest canvi de valors i de consum que fem té, sí que repercuteixen, perquè les companyies el que volen és el teu diner, els teus diners, és a dir, o m'ofereixes el que vull o no te compre, o no te vote. Vull dir que a vegades les polítiques també, ara que veig jo així més a prop com se fan les coses, a vegades això també està molt bé, perquè és que, bueno, si ningú me demana que faci coses mediambientals, doncs no les faig, o sigui, faig una altra cosa. Ara, si la gent està mirant si les fas o no les fas, ja t'he dit jo que els partits aniran en un programa de medi ambient meravellós. I cal exigir que el complissin, per supost. O sigui que tenim una potència com a persona individual més potent del que pensem. Ara, si algú vos diu, efectivament, el que tu fas ni es nota en comparació amb el que desfan els altres, correcte, però tenim camí. O sigui... Sí, és superinteressant la reflexió, i per això també, no, en aquest sentit que parlàvem de també la importància d'anar molt en compte en això de les empreses i què diuen també, no? I com elles són capaces també de captar la sensibilitat social i intentar vendre'ns una altra cosa, però que en el fons no canvia res. Molt important. Vale, pues jo crec que podem passar la paraula a qui va parlar. Al senyor Lapa. Si algú vol dir alguna cosa sobre les preguntes que m'està fent, alguna reflexió, alguna persona o alguna pregunta. Vols preguntar a qualsevol persona? Buenas, yo volia preguntar una cosa que per lo que s'ha comentat de que l'alimentació sostenible i ecològica moltes voltes no està a l'abast de la butxaca de totes les persones, que és algo per lo que jo també m'he preocupat. I buscant vaig veure un moviment que es deia Por Otra PAC i no sé, volia preguntar-vos si coneixeu aquest moviment, si esteu algun de vosaltres ficats, perquè pel que jo tinc entès sí que estan un poc treballant per a canviar un poc les polítiques agràries de forma que se destinen subvencions més a lo ecològic i menys a lo convencional, de forma que així les famílies puguen tindre millor accés als productes més sostenibles. Per si coneixeu un poc i es podíeu... Quasi que ens lo expliques tu, perquè crec que ningú el coneixem. No, ni idea, me vaig a prendre nota, a veure si és alguna cosa que podem també portar així al poble, però ni idea, és la primera vegada que l'escoltem. Ja te preguntaré. No, jo volia comentar que del tema dels preus, que sempre és un tema molt polèmic, des de Justícia Alimentària sí que tenim una campanya que és IVA zero per al producte fresc, que el que intentem és això, no? Que a nivell estatal també se podria fer un esforç per augmentar els impostos als productes no saludables i baixar i reduir-los a zero els productes saludables perquè realment tota la població tinguera una facilitat d'accés. Per altra banda, també una altra reflexió, que moltes vegades per comprar un producte ecològic en un supermercat o en una tenda així pot ser molt més car, però també és veritat que si comprem el productor local de forma directa moltes vegades és molt més accessible. No sé quan costarà, però bueno, jo la meva experiència és a nivell personal. I també la importància de reflexionar sobre quina quantitat de diners destinem a l'alimentació i
què comprem, perquè moltes persones quan anem al supermercat se maregem tant que acabem comprant un mogolló de productes processats que no tenen ningun aport a nivell nutricional ni són saludables, que al final pugen moltíssim el preu de la nostra compra setmanal i que probablement si fem una revisió crítica d'esta compra podríem redireccionar aquests diners. Això passa molt, en el tema de snacks, galetes, mogolló d'aliments que comprem i que hem introduït a la nostra dieta com algo habitual o fins i tot per a algunes persones imprescindible, que se pot substituir per fruita, se pot substituir per aliments barats realment. Però sí que és veritat que és important saber on comprem per poder accedir o no a aquesta alimentació saludable i sostenible.